Cada dia a Catalunya hi ha 50 desnonaments. Si no canvia la llei, en pocs mesos podria quedar-me al carrer. Cada dia a Catalunya hi ha més famílies que han de viure sense llum, aigua o gas. Ja he patit talls de llum. Se m'acumulen les factures i tinc dos fills. Què faig ara? Cada dia a Catalunya hi ha més famílies condemnades a deutes hipotecaris impagables. Necessitaria tres vides para devolverle al banco lo que le debo. Cada dia... Cada dia. Cada dia. Jo no sóc morós de professió. Sóc morós obligat, perquè m'han obligat les circumstàncies. Llavors jo no sóc un delinqüent. No és que no vulgui pagar rebuts, és que no puc. No signaries ara mateix per acabar amb els desnonaments? Per crear un parc públic de lloguer amb tots els pisos buits dels bancs. Per acabar con los cortes indiscriminados de suministros. I perquè hi hagués una llei de segona oportunitat que permetés a milers de famílies tenir un futur. És que no tenim tots el dret a tornar a començar? No signaries ara mateix per garantir el dret a sostre, aigua, llum i gas a tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya? La bona notícia és que podem fer-ho. Tenim competències per canviar les lleis. I hem de pressionar perquè es canviï. Perquè és urgent. I és necessari. Podem somiar amb un país millor pel demà. Però tenim l'obligació de fer tot el possible per millorar-lo avui. Per mi, per la meva família, demà... Pot ser massa tard. Díselo a tus amigas y amigos. Als teus familiars. Als teus veïns i veïnes. Digue'ls-hi que avui... Es pot. Avui... És possible. Aquí a Catalunya... Avui... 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 Avui, no demà. Avui es pot. I s'ha de fer.